Hammerstein. Hammerstein. Existen la malament, això també va poc a malament, existen la millor, doncs millor l'any. Enguany ha estat un bon any de Llampuga. Llampuga ha estat un any boníssim. I ho serà, i ho serà. Avui serà un bon dia. Avui mos forrarem. Què s'ha de fer perquè hi hagi més paradetes? No sé, sopars que haurem de parar tots un pan més de pare nostre, que un poc més d'unió, hauran d'unir més, no? La cultura comença a moure en acabar aquesta, més d'esperar, dormir... Ja, és igual que fan les falles. Exacte, començar a preparar el dos ja, almenys pel dormir. Sí, perquè és una cosa que no s'ha de perdre. Clar que no s'ha de perdre, de cap manera. Però per què hi ha tan poques paradetes? Home, perquè a la gent li costa molt mullar, per exemple, restaurants petits. No paren mullar, han de tancar-se al restaurant per venir de aquí. Hem de mirar de fer una combinació. No, si hi ha bona ocupació encara i els hotels estan plans i costa. Els hotels els costa moltíssim, però ara figura d'aquests petits, que només som nosaltres, han de tancar. Hem de mirar com volen... Hem de conseguir un poc més.